fins a donar a la configuració d'aquests cursos. I ho van treballar molt bé perquè han arribat fins ara. Per tant, doncs, gràcies als que esteu aquí, d'aquell grup de 6. I també gràcies a tots els professors que han anat passant durant aquests 30 anys formant futurs directors de corals. Realment el camp coral, ara ho hem vist amb la pandèmia, ha sigut molt important. S'ha demostrat molt important doncs, per cohesionar els grups, per fer coses evidentment inimaginables i que no es poden dir assajar, però que van mantenir els cors units i que han permès que a mesura que hem pogut anar obrint els locals i ens han deixat anar doncs, assajant presencialment, ho hem pogut fer. Amb restriccions, però ho hem pogut fer. I ara necessitem directors encara amb més raó que el que dèiem els altres anys, perquè hem de recuperar la qualitat que teníem els cors doncs, abans de la pandèmia. Hi ha molta feina a fer, per tant necessitem persones ben formades que ajudeu a la quantitat de cors que hi ha al nostre país a poder tirar endavant. Per tant, doncs, a part d'agrair doncs, la gran feina dels professors, sobretot també en aquests 2 anys, no hem deixat mai de fer els cursos presencialment, complint totes les restriccions que podíem, bueno, que havíem de complir, però que ha sigut possible encara que suspenguéssim alguna sessió, la recobréssim més tard, hem pogut tirar endavant. Creiem que ha de ser, evidentment, presencial, almenys una part molt important del curs, i per tant, doncs, tenim aquest esforç addicional als professors actuals del curs, el Jordi, la Montse i el Pau. Els alumnes que ho heu fet, també doncs, moltes gràcies. Esperem que us serveixi i esperem doncs, que d'aquí un temps anem veient els resultats del vostre pas per aquests cursos. També aquest cap de setmana hem iniciat un acord amb la Confederació de Corals del País Basc, que ells també tenen un curs de direcció, en el seu cas ens el fan el mes de juliol, en porten més que nosaltres, aquest any faran el 40, i amb motiu d'aquests aniversaris doncs, hem fet un acord de col·laboració, un acord que serà tant a nivell d'intercanvi d'alumnes, dames la benvenida, els 2 alumnes que estan aquí, també anar a David Tufta, com a professor, hi haurà intercanvis també a nivell de professors i intercanvis a nivell de repertori. És que ricasco. Esperem que aquesta col·laboració doncs, segueixi endavant i sigui molt fructífera i entre els dos membres. També avui, doncs, veureu, el públic veureu el resultat una mica, evidentment només poden dirigir i tots i algunes cançons, la feina que han fet, el que han evolucionat, els que els conegueu i els hagin vist dirigir, veureu com han evolucionat els alumnes. I també doncs, hi ha una estrena d'una obra, Campoy de Vallver, que és una de les 6 persones que van començar aquest curs i professor dels inicis, doncs ha escrit especialment per avui. Ho han treballat com a cap comú del curs i per tant doncs, esperem que us agradi aquest concert i que aquesta obra sigui una més al repertori de les corals catalanes.
nota, tengo una gota de sang. Amen.
Laudate Deum omnes populi, laudate Deum.
Si yo fuera tambor, mi negra, si yo fuera tambor. Si yo fuera tambor, mi negra, si yo fuera tambor. Son nada más para ti, mi negra, nada más para ti. Son nada más para ti, mi negra, nada más para ti. Si maracambuera, si maracambuera,
Oh.
res, aquí s'acaba tot, diguem. Moltes gràcies per assistir en aquest concert. De fet, un concert de celebració de 30è aniversari. Per això també he tingut la sort de poder estrenar l'obra del Poiré i en tot cas que ens la dirigís en Pep, una mica com per cloure ja tota la feina que hem fet durant aquest curs i que esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies per assistir. Molt bé.